als veïns, veïnes i turistes l'àmplia oferta gastronòmica i turisme a les nostres cultures i tradicions que envolten a tots els valencians. Però cal dir que Fidestrem no és només... Y vamos ahora a entrevistar al jurado. Finura. Primer anem a menjar-se esta coca d'ací i després ens han dit que tenim que provar 9 cremaets, 5 tradicionals, que serà una cata a cegues, que no podrem veure qui fa què, i després n'hi ha 4 cremaets d'estil creatiu, exacte. Ahí sí que podrem assistir al procés d'elaboració del cremaet. Es un cóctel al final, yo creo que es una combinación perfecta entre el café, ese punto de alcohol que aporta el ron rebajado, por eso se quema un poquito, ese alcohol no es tan agresivo. Si tu no tens un cremaet en la teva vida, no tens vida ni tens res, o sea, ahí està tot dit. El cremaet és l'apoteosi final de l'esmorzar. Me vaig a carregar ja el porter. Paco! Mira. Mare meua. No, nosaltres farem a ir a almorzar tot temps, saps? Perquè esté molt bé. El aniversari del gran Òscar y el día de la panza. Internacional. Un dia per quedar-se en casa. Tchan. ¿Qué es eso, Paco? ¿Qué va? Empezar. Paco,